on és molt gran i hi viuen moltíssimes persones. Què és això? Però només unes quantes guarden vells somnis. Ho dius de debò, mestre Zirconi? Molt bé. Som el quartet d'Amazones i hem arribat! Què et passa? És un atac de cor, això? Sisplau, no em parlis amb ningú d'aquesta trobada. Alguna cosa s'acosta. Noies! Marinera Lluna, què ets tu? Perquè la llum de l'esperança sempre existirà en el cor de tots aquells que estimen. I ara una pluja de bola! Rapsòdia d'aigua! Blocatge de bola! Evolució del roure! Bellesa i amor! Tu no en saps res de la part de solitud! Marinera Lluna! On som, Pegàs? Aquest és el món del sol. Jo sóc la marinera Saturn. La meva guardiana? Aruka. Crit mortal. Tampoc no hi tenim res a perdre, oi, noies? Per alguna cosa són marineres guerreres de l'amor i la justícia. Nalènia! Transformació! Aquesta vegada sí que ho hem de solucionar.